record in the cloud. Vale, penso que... Vale, got it. Això funciona. Vale, perfecte. Bé, doncs ara que ja està gravant, segueixo. Bé, per tant, agrair a la Mariela Fargas, a la Marina Ruiz, a en Joan Miquel, en aquests dies que he pogut començar a consultar el fons, bé, per la vostra amabilitat i comprensió. I, esclar, també als professors Marta Bueno, a Pedro Rueda, per fer també possible aquestes trobades, a la Neus Verger, sempre pel suport. Bé, jo molt content, encara que virtualment, ha estat també d'alguna manera present allà a la Biblioteca de Fons Antic. Bé, s'ha apropat el curs seminari en aquestes setmanes a unes fonts poc conegudes, però d'una riquesa excepcional com són les al·legacions jurídiques de l'època moderna. I jo he de confessar, bé, de fet ho saben bé els organitzadors, que és un tipus de font fins fa res completament inexplorades i desconegudes per mi. No és pròpiament el meu camp de recerca, així que vagi per endavant les meves excuses per si l'aproximació encara té molt de preliminar i d'un punt sec respecte d'una banda al fons, que és vastíssim, immens, que us presentaré, i sobretot un punt d'inexpertesa respecte a les qüestions de caràcter més jurídic i fins i tot jurisdiccional, ja que estem parlant, evidentment, la Cartoixa és un senyor eclesiàstic, o en aquest cas, pròpiament, el prior de Montalegre, que seria el senyor eclesiàstic en qüestió. Bé, el meu camp d'expertesa són pròpiament els ordres religiosos i els seus sistemes d'informació, sobretot en l'escenari missioner. Treballo una mica també la construcció de l'espiritualitat i en aquests últims anys també la Cartoixa com un receptacle d'unes formes d'una espiritualitat eremítica dins d'una forma de vida que es trobava a mig camí de l'eremitisme i el cenobitisme. És precisament aquest interès per l'orde cartoixà i particularment per les cartoixes catalanes d'Escaladell, el Priorat, i de Montalegre al Maresme, que amb molt de gust i, de fet, us confesso que amb molta il·lusió, vaig rebre la proposta de la Marina i de la Mariela de submergir-me en el riquíssim fons d'al·legacions jurídiques de la Cartoixa de Montalegre de la Biblioteca de Fons Antic de la nostra universitat. Bé, com heu vist avui en la introducció a la història i al fons de la biblioteca, Fons Antic, bé, no cal dir, ja ho sabeu tots, que per la història de les seves col·leccions és una foto fixa, és un gran fresc del que eren les biblioteques i els arxius conventuals de Barcelona i el seu entorn l'any 1835, quan es va produir la desamortització de Mendizábal, i moltes de les coses que avui sabem o comencem a saber sobre la Cartoixa de Montalegre anterior a l'esfondrament de l'antic règim, ho sabem gràcies al fons que es conserva en aquesta biblioteca. Bé, la meva presentació d'avui és un primer tas d'una recerca que espero que sigui perllongada en el temps, que tot just ara està començant, i plantejaré bastants dubtes, qüestions, que segur que alguns de vosaltres presents en la sala en podeu guiar i orientar. Bé, després ubicaré millor el context i l'espai que estem tractant, perquè aquesta documentació que avui treballem és una finestra, és una porta d'entrada, en realitat, a un monestir i a un orde religiós singular, únic, en el context del cenobitisme catòlic, per qüestions que molt ràpidament presentarem. Per tant, en sintonia amb l'esperit d'aquestes trobades, ens recolzarem en les al·legacions cartoixanes per apropar-nos a un espai i a un fenomen religiós, entendre'l i explicar-lo a la llum dels documents. Bé, comento breument l'estructura d'aquesta presentació. En una primera part faré una aproximació a què és la Cartoixa, què és la Cartoixa com a orde i, pel cas de Montalegre, com una cartoixa monestir, posant l'atenció en una aparent contradicció que no ho és en el context sociopolític dels segles medievals i moderns, que és el seu funcionament intern absolutament aïllat, l'anomenat desert de la Cartoixa, el desert cartoixà, però la seva incardinació, evidentment, en l'estructura senyorial com a senyoria eclesiàstica que evidentment era, amb una relació perfectament organitzada amb les seves possessions, el que anomenem l'organització ad extra de la Cartoixa de la que parlarem. Bé, aquest pont que els uneix amb l'exterior a través d'interessos tan temporals i, evidentment, fins i tot mundans, com les lògiques disputes pels censos emfitèutics o per les pensions de manutenció als beneficiats o per una herència,
doncs veurem, evidentment, una cartoixa que escatima fins a l'última lliura o l'últim sou, qui havia de pagar què aquí, perquè la cartoixa no volia pagar o reclamava per ella mateixa. Bé, tot això és una mirada a la realitat d'un temps on, evidentment, ni tan sols els anònims i eremites cartoixans podien quedar al marge, tot i que veurem que de mecanismes d'aïllament en tenien i en tenen de molt bons. Bé, passaré en una segona part de la presentació al treball amb la documentació que he pogut començar a consultar a la Biblioteca de Fons Antic i aquí he de fer una part per comentar-vos breument de què estem parlant quan ens referim al Fons d'Al·legacions Jurídiques de la Cartoixa de Montalegre. Bé, ens estem referint a una col·lecció molt àmplia. La Marina, juntament amb altres companys de la biblioteca, està fent una tasca d'inventari i catalogació i tenim localitzats, si no compto malament, ara mateix, a 36 volums facticis d'al·legacions jurídiques, propietat de la Cartoixa de Montalegre, i això no significa, i d'aquí el sentit de la meva intervenció, que tots ells continguin conflictes directament vinculats amb el priorat cartoixà. De fet, com que confesso que no he pogut disposar de molt temps per fer una recerca en profunditat, jo els exemples i casos que presento avui són estrictament basats en al·legacions jurídiques pròpiament cartoixanes, és a dir, de litigis i de conflictes on la cartoixa hi té part i intervé directament, ja que crec que val la pena capbussar-nos en aquests casos i aquestes fonts, en concret per seguir coneixent l'abast de l'estructura senyorial d'una casa com la Cartoixa. Però d'entrada parlem d'això, de gairebé una quarantena de volums amb centenars i centenars de folis d'al·legacions ben diverses. Bé, de fet, hi segueixo amb l'esquema. Presentaré 3 casos, que en realitat són 4, perquè un podríem dir que és com el Guadiana, que apareix i desapareix, que torna en segles diferents i s'arrosseguen com a conflictes de naturalesa feudal durant moltes generacions. Bé, és aquest primer cas, aquest Guadiana, que deia, el conflicte pel Mas Pujol, que és una gran propietat rural que es troba al sud del terme de Tiana, actual terme de Badalona. És una lluita entre el seu propietari directe, de fet és el propietari real, i el prior de Montalegre sobre un cens emfitèutic, amb un intercanvi de respostes, d'al·legacions, això és a l'entorn de 1620, i la intervenció del propi Joan Pere Fontanella, gran jurista català de la seva generació, en el primer litigi que aquí tenim documentat, i després tindrem un segon conflicte que després breument explicaré que ja és al segle XVIII. Bé, el segon cas que aquí he anomenat el cas Frigola és una interessant lluita entre el prior de la Cartoixa i aquest senyor, Miquel Frigola, sobre una renda de manutenció i una herència d'una beneficiada de la Cartoixa morta, que és la pròpia esposa de Miquel Frigola. I en aquest cas ens estem movent també a la dècada dels anys 20 del segle XVII. Bé, i finalment, breument, parlaré també de les lluites entre la Cartoixa i la pagesia de Tiana, que són cuites, d'altra banda, tan comunes en l'escenari de les senyories eclesiàstiques medievals i modernes. Bé, i acabaré, abans d'apuntar algunes conclusions i perspectives de recerca, fent un breu apunt a les possibilitats que aquest extens fons d'al·legacions jurídiques cartoixanes pot donar en el futur, amb algun exemple del que podem trobar en la seva molt variada heterogeneïtat de documents i de casos. Bé, situem-nos doncs, en l'espai i en el seu context. Estem parlant de la Cartoixa com a orde religiós i de la Cartoixa de Montalegre com un monestir d'eremites. La Cartoixa, en aquest cas la de Montalegre, és una casa religiosa situada al municipi de Tiana, a la comarca del Maresme. Estem a la serralada de Marina. No es tracta d'un monestir qualsevol. Això que podria semblar una llicència de l'investigador atret o seduït per l'objecte de la seva recerca no ho és, perquè la Cartoixa és l'expressió eremítica i monàstica més diferent i diferenciada de totes les que existeixen a l'Occident cristià. A mi m'agrada definir-la com una experiència i un fenomen contramundum, una forma de vida que Bru de Colònia havia creat a finals del segle XI, els Alps francesos, i tanmateix la Cartoixa, que és el nom pel que coneixem l'orde religiós d'arrel eremítica, però que organitzat en monestirs esdevé la branca més aïllada del cenobitisme catòlic, ha estat una realitat històrica perfectament arrelada en el territori on s'ha establert, en aquest cas el Maresme, i en les formes de vida, evidentment, i l'organització social i econòmica
de cada època. Per tant, en aquesta presentació i amb els casos que presentarem, veurem que fins i tot la branca més aïllada dels ordres religiosos catòlics, doncs allà dins, en aquest aïllament de la vida del segle, el món continua sent el món, evidentment, perquè estem parlant de persones que organitzen la seva vida i les seves propietats. Bé, més enllà de l'aliment espiritual, però, l'home s'enfronta a la necessitat de cobrir, evidentment, les seves necessitats més pràctiques i, evidentment, també els cartoixans. Bé, en l'antic règim i pràcticament fins a la desamortització espanyola dels béns de l'Església, l'any 1835, la cartoixa i les seves propietats eren dominis de senyoriu eclesiàstic, amb priors que, evidentment, esdevenien de facto i de jure senyors feudals que dirigien grans unitats fiscals i econòmiques amb una pagesia que hi treballava, pagava rendes i vivia a dins de les seves fronteres. Això no exclou, però, la realitat de la naturalesa cartoixana. Jo crec que és important remarcar-ho. Entre els nous ordres que responen a aquell context de crisi moral del segle XI, intentant escapar d'un temps, de fet, hi ha una cita molt maca de la religiosa i mística Hildegarda de Bingen, que diu que aquella va ser una època d'extrema debilitat, un període caracteritzat per la decadència de la justícia i de la fe. Doncs enmig de tota aquella decadència emergeixen diversos ordres religiosos i, per exemple, a l'època del naixement i l'expansió del cister, hi ha també la cartoixa, que es funda a l'entorn de l'any 1084 per Bru. Per tant, estem en aquest context d'una forta crisi, podríem dir una forta crisi de la consciència col·lectiva cristiana i d'una demanda, evidentment, de respostes on emergeix aquest fenomen cartoixà, que és un moviment que està estretament vinculat, evidentment, al carisma del seu fundador, Bru, Sant Bru, un personatge que es va sentir atret pel guiatge espiritual del bisbe Hug, Hug de Grenoble, i que va acabar optant per fer, i això és el que singularitza els cartoixans, una opció a mig camí de la vida de l'ermità i de la vida del cenobita, que el cenobita seria el monjo no convencional, però el monjo a la manera de la regla benedictina o de la regla de Sant Agustí. El monjo que s'insereix en una vida comunitària, una vida tanmateix, en el cas cartoixà, fortament solitària. Tal com escriu un anònim cartoixà de Montalegre, perquè els cartoixans mai signen amb el seu nom, ni tan sols el nom de professió monàstica, diu, ell escriu, l'any 1084, Bru de Colònia es retirava al bosc o al desert de Chartres, a la diòcesi de Grenoble, en un lloc cedit pel bisbe Hug, amic seu, on aviat se li uniren alguns companys i on vivien en cabanes vestides a l'entorn d'una capella. Així es configurà aquest singular orde, confluència d'eremitisme i de cenobitisme, en el qual, dins un mateix clos monàstic, els seus membres viuen en cel·les individuals independents. De fet, crec que ha sortit... Jo crec que en la foto aèria de la cartoixa de Montalegre es veu molt bé, perquè són casetes. Bé, casetes, cases, molt més que alguns dels pisos en els quals potser vivim avui dia, perquè és la planta baixa, és la primera planta i unes golfes. I després hi ha un petit jardí amb un petit claustre. Cadascun d'aquests cossos, d'aquests edificis, és una sola cel·la. Per tant, viuen separats, cadascú a casa seva, podríem dir. Bé, i diu aquest cartoixà, diu, estan en aquestes casetes, amb oratori, lloc d'estudi i hort. Alhora, els monjos participen d'alguns actes comunitaris que els fan sentir part d'un grup o comunitat. Per tant, la vida comunitària dels cartoixans es fa quan es troben per pregar. Per exemple, a diferència dels altres cenobites, no estan fent cada dia els àpats junts en el refector, ho fan només un cop a la setmana, el diumenge, o quan són festes de precepte, evidentment. Bé, aquí en aquesta visió ja de satèl·lit de Montalegre encara es percep més aquesta individualitat en aquest cas. Bé, dic això perquè, a diferència de la resta dels ordes religiosos catòlics i llatins, els cartoixans no fan vida comunitària, com la contempla el cenobitisme d'arrel agustiniana o benedictina, i per tant és una vida solitària que fuig de tota realització exterior. Aquests són, en poques i ben dites paraules, com deia aquest monjo anònim cartoixà de Montalegre, els trets més distintius de la cartoixa. Aquells que
la singularitzen i la separen de tota la resta d'ordes monàstics. De fet, bé, la cartoixa s'acostuma a dir que és l'orde religiós que menys reformes, menys variacions ha patit en els segles medievals i moderns. De fet, no és fins al Concili de Trento, al segle XVI, que sistematitzaren el conjunt de textos de les Consuetudines, que recull les ordinacions del capítol general de l'Orde de 1271, que és el moment en el que es va sistematitzar una mica, però estem parlant que fins 200 anys després de la fundació de la cartoixa no fan unes normes per escrit, perquè la voluntat de Sant Bru era no posem normes perquè la tradició ens diu que les normes són dinàmiques, són massa mòbils i, per tant, potser si intentem fer una cosa que es vagi imitant de generació en generació, patirà, en aquest cas, menys afectacions. Per tant, al segle XIII, una primera ordenació, al segle XIV, els nous estatuts i al segle XVI hi ha una primera gran compilació. Bé, per tant, seguint la voluntat del fundador, de Bru, els cartoixans han evitat tant com han pogut l'excessiva regulació, que podia obrir, doncs, evidentment, la porta a canvis, a un accés normativista, aigualit pels signes de cada temps, i creien per això, i creuen encara avui els cartoixans, en la força del costum, podríem dir. Bé, d'aquí la famosa, hi ha una màxima cartoixana, que és aquella que diu nunquam reformata quia nunquam deformata. Mai reformada perquè mai deformada. És veritat que alguns canvis hi ha hagut al llarg d'aquests 9 segles, però crec que podem dir que la cartoixa, com a ordre religiós, si féssim d'antropòlegs, els antropòlegs que a vegades han d'observar comportaments etnogràfics o de pobles actuals per explicar-los de fa segles, amb totes les deficiències que pot tenir aquest mètode, entrant en una cartoixa, ens pot fer veure de la manera més propera possible, sempre mai podrà ser al 100% d'aproximada, de com és la vida religiosa medieval estricta d'un convent de clausura del segle XI al segle XII. O també, com diu en aquest cas el lema de l'orde, stat crux dum volvitor orbis. La creu es manté ferma mentre el món dona voltes, però els cartoixans es mantenen allà dempeus. Bé, i això és el que ens porta fins a Tiana. Aquí teníem també aquí tenim el magnífic clau, un dels 2 grans claustres de la cartoixa, de Montalegre. Bé, Montalegre es funda al segle XV, és fundada, bé, diguem, la butlla, una butlla de fundació, a més, d'un antipapa, que és, evidentment, Benet XIII, el papa Luna, però bé, era el papa tingut per legítim al regne a la corona d'Aragó. El 1415 hi ha aquesta butlla, i bé, és a partir d'aquest segle XV, i especialment en la seva plenitud a l'època moderna, entre els segles XVI i XVIII, que esdevé una gran senyoria eclesiàstica, amb importants dominis al Vallès i al Maresme, i encara és avui una joia del gòtic tardà català, amb el seu doble claustre. Bé, a la foto aèria es veu molt millor, 2 claustres d'aquest gòtic tardà català. Bé, és el cor del desert de Montalegre, com coneixem el seu emplaçament principal. Bé, en aquest període, tant Scala Dei, el priorat, que és la primera cartoixa que es va fundar a Catalunya al segle XII, com Montalegre, que a partir de 1415 romanen a partir del 15 aquestes 2 cartoixes, Scala Dei i Montalegre, com les 2 úniques cartoixes del Principat, i arriben al límit de la seva ocupació, de la seva població monàstica. Bé, de l'ideal inicial de formar comunitats eremítico-monàstiques, que al principi eren 12 monjos, sacerdots pares, seguint l'ideal evangèlic dels apòstols, es passava a la quotidianitat de comunitats que podien superar la 20ena de monjos, i fins i tot la 30ena de pares. Hi ha un moment on a Montalegre arriben a viure fins a 30 pares. De fet, es poden anar comptant les diverses cel·les cases d'aquest monestir. Bé, però també, evidentment, també teníem, i això fins a l'època del Concili Vaticà II, els germans. A Montalegre n'arriben a haver-hi fins a 3 desenes de germans, que sabeu que, com els altres ordes religiosos, són els monjos no sacerdots, i que, tot i que seguien en part l'ideal de vida cartoixana, es dedicaven fonamentalment al manteniment i la cura de la casa. En el cas de Montalegre, com d'Escala Dei, aquests germans no tenien una cel·la casa tan gran per ells, sinó que és una vida més comunitària, en aquest cas sí. Bé, al segle XIX suposà, sens dubte, evidentment, l'abans i el després en la història cartoixana catalana, amb l'expropiació dels 2 monestirs de l'orde,
que van ser malmesos en l'assalt de la població i, bé, com sabeu també, la Biblioteca i l'Arxiu de Montalegre va poder en part salvar-se, bé, com explica en aquest cas un testimoni tardà, que no és contemporani als fets, però que cronològicament és el que més s'apropa, és el canonge Gaietà Barraquer, imprescindible autor per la història dels ordes religiosos a Catalunya. Bé, el canonge Barraquer, quan va veure el fons de Montalegre, va quedar admirat per la documentació. Explica com creiem que es va salvar. Diu, un anciano que intervino en el traslado a Barcelona de los restos de esta librería escapados al naufragio de 1835, asegura que colocados los libros en seras llenaron 18 carros, llevando cada uno de estos de 5 a 6 d'aquells bultos. Per tant, una biblioteca important, malgrat ser un monestir i un ordre religiós no específicament dedicat a l'estudi, com podria ser el cas dels benedictins, però evidentment sí a la cura espiritual i, per tant, un perfeccionament intel·lectual espiritual sí que molt important. Bé, aquest patrimoni documental i bibliòfil pot ser avui dia contemplat i estudiat, evidentment, a la Biblioteca de Fons Antic de la Universitat de Barcelona. I així com la vida espiritual no va tornar a recuperar-se a la cartoixa del Priorat, a la cartoixa del Maresme va començar una nova etapa l'any 1867, quan la Gran Chartres, que és la casa mare de l'orde, que és la que havia fundat Bru, i que està regida com tota la congregació de la cartoixa pel reverend pare, que és el prior general cartoixà i és el màxim responsable de totes les cartoixes del món. Bé, doncs, des de la Gran Chartres es compra la propietat de Tiana, se'n reforma el seu interior i, bé, en una primera etapa és veritat que compta amb una molt petita comunitat de monjos, fins que el 1898 decideixen ampliar-la per revitalitzar completament aquesta cartoixa i recuperar la seva vida eremítico-monàstica normal. Bé, la casa continua activa com a monestir cartoixà fins al moment actual, amb una desena de monjos. És un dels llocs, si em permeteu dir-ho així, més aïllats i inaccessibles de l'entorn de Barcelona. Sembla mentida estar a tocar d'una conurbació de 4 milions de persones, ja no sé quantes persones vivim en aquesta gran conurbació barcelonina, i allà hi ha el desert de Montalegre. Les companyes de la Biblioteca de Fons Antic ho saben bé, perquè poc abans de l'esclat de la pandèmia vam trencar excepcionalment la clausura i especialment el tradicional veto que hi ha hagut a l'accés de dones per poder visitar la cartoixa i també la seva biblioteca actual, podem dir la biblioteca contemporània. I bé, tenim la sort de poder gaudir d'aquest patrimoni monàsticament viu, el que no deixa de tenir el seu mèrit, perquè de cartoixes habitades, com podeu veure a la diapositiva, en queden molt poques, només una vintena en tot el món, només una a Catalunya, que és l'última, que és Montalegre. De fet, estem parlant en el conjunt de l'orde cartoixà, d'una població monàstica per tots els monestirs, d'uns 300 monjos, els últims 300, que no és res. Vull dir, en cens monàstic és l'orde monàstic més empetitit, podríem dir. Bé, Montalegre, Mons Hilaris, la muntanya de l'alegria, el món de l'alegria, en llatí, neix de la fusió de les cartoixes de Sant Pol del Maresme i de Vallparadís de Terrassa, el 1415. Bé, era la quarta fundació cartoixana a Catalunya, que acabaria esdevenint amb escala d'ell l'altre gran monestir cartoixà del Principat. Bé, i en l'actualitat, com us deia, l'última cartoixa habitada en territori català. Bé, la proximitat de la cartoixa de Vallparadís a la vila de Terrassa havia suposat un inconvenient per la vida cartoixana i l'aïllament que s'esperava, i això va fer que s'unissin dues cartoixes, Vallparadís de Terrassa, l'antiga de Sant Pol al Maresme, per crear una nova, que és aquesta cartoixa de Montalegre. Compten amb el suport del general de l'orde cartoixà, que en aquell moment era el valencià Bonifaci Ferrer, que és el germà del dominic Sant Vicent Ferrer. I bé, el lloc triat és un emplaçament que era propietat de l'antic convent de monges canòniques agustinianes, que s'havien traslladat a Barcelona, d'aquí que tinguem l'església de Santa Maria de Montalegre al carrer que agafa el nom de la pròpia església de Montalegre i on tenim la nostra facultat de Geografia i Història. Bé, però inicialment aquesta propietat, que es trobava entre Tiana i Sant Fost de Campsentelles, allà al mig hi havia la gran propietat, que era el que després ha sigut la Conreria, allà a la Collada de Montalegre. Bé, un lloc que està en la frontera entre el Vallès i el Maresme. Bé, i veurem, de fet, precisament que just en aquella confluència de territoris
és on trobem algunes de les propietats amb les que la Cartoixa té conflictes, com per exemple el Mas Pujol, que després veurem. Bé, molt breument, respecte a l'organització ad extra d'aquesta Cartoixa. La qüestió de l'organització. Bé, concretament, com s'administrava aquesta senyoria eclesiàstica. Bé, tal com ho explica en Xavier Pérez Gómez, el director de l'Arxiu Comarcal del Vallès Oriental, gran expert en la Cartoixa. Bé, la Cartoixa va assolir al segle XVIII i fins a la desamortització del segle XIX la seva màxima expansió en l'aspecte econòmic. Els dominis territorials de Montalegre s'estenien pel Maresme, el Vallès, el Pla de Barcelona, i eren, com en qualsevol senyoria, de dos tipus. Teníem unes propietats que són de domini econòmic mitjançant el cobrament de delmes i censos i un domini senyorial directe restringit a un territori molt menor. Podríem dir que la propietat estrictament directa de la Cartoixa, sobretot si la comparem amb altres grans monestirs catalans, com pot ser Sant Cugat, com pot ser Montserrat, com pot ser Poblet, com pot ser Ripoll, l'extensió en propietat de domini directe de la Cartoixa és, evidentment, molt menor. Sobretot, a més, si la comparem amb un altre monestir. Si la comparem amb Escaladell, doncs podem dir que Montalegre és una propietat petita. Ja sabeu que la comarca del Priorat precisament rep el nom del Priorat d'Escaladell. Per tant, no és una senyoria feudal Montalegre de les característiques de les grans senyories monàstiques de la Catalunya medieval i moderna. Bé, l'administració directa del patrimoni immoble i agrícola, així com la gestió econòmica de la senyoria i dels dominis directes, com de les rendes dels dominis indirectes, la feia un monjo, un delegat del prior, que aquí surt en aquest esquema, que és aquest pare conrer, que feia les seves tasques des de l'edifici de la conreria, que és aquest que ens apareix aquí dalt. Aquí és on es funda el pla, la Cartoixa de Montalegre, el desert de Montalegre, però just a dalt a la serra, que és el lloc on es divisa el Vallès i on es divisa el Maresme i on al sud es divisa Barcelona, que hi ha la conreria. Allà hi ha el pare conrer, que fa les seves tasques des d'aquest edifici. Aquest és probablement l'edifici que havia estat ocupat per les monges canongesses de Montalegre abans del seu trasllat a Barcelona. Quan s'edifica la Cartoixa al Pla, allò era camp, tot, podríem dir. Bé, aquest, com us dic, és un emplaçament molt adequat per la Cartoixa, perquè permet des de dalt de la Serra de Marina controlar tots els seus dominis, però els cartoixans queden a baix, a la vall. Hi ha poca distància. Si baixes de la conreria a la Cartoixa, és una baixada, aquests runners que van corrent per la muntanya, en 10 minuts ja han baixat. Doncs a baix, clar, la Cartoixa és l'edifici gran, però estan aïllats, estan enclotats, estan en una vall tancada i, per tant, preserven el seu aïllament i el seu silenci. Però a dalt, el pare conrer pot divisar tots els dominis. Per tant, pot actuar en nom del prior com a senyor eclesiàstic. Bé, s'ha de dir, però, que especialment per les qüestions de litigis i d'administració patrimonial, el prior, a més, confiava sobretot en una altra figura, que era la figura del procurador, que habitualment treballava des de dins del monestir, a baix, per tant, a baix és el monestir, a dalt és la conreria, per muntanya i vall. El procurador treballa des del monestir, però és qui actua a l'exterior en plets i en actes de naturalesa judicial. Sempre, evidentment, en nom del prior, que és el senyor. Bé, així, els conflictes a què avui fem referència tindrien com a actuants directes per part de la Cartoixa el pare conrer i sobretot el pare procurador. A més, esclar, dels juristes contractats directament pel procurador per defensar els interessos de la Cartoixa. Bé, de fet, el procurador és esmentat sovint en les al·legacions i sentències com a representant de la Cartoixa. Evidentment, la delegació d'aquests temes en càrrecs nomenats ad hoc era el més habitual en les senyories feudals, però té encara més importància en el cas de Montalegre perquè el prior rarament surt de les fronteres del seu desert, evidentment amb un vot d'estabilitat molt més ferm que el de qualsevol altre prelat monàstic a Occident. Els priors cartoixans no podien ser bisbes, com passa amb altres abats o priors de cenovis que rebien dispensa papal per ser consagrats bisbes. Els priors cartoixans no actuaven mai com a consellers directes de la corona o de magnats de la noblesa del país. No podien defensar directament interessos propis a Roma ni desplaçar-s'hi. S'havien de fer a través
aquestes mediacions de la Gran Cartoixa de Grenoble o mitjançant altres intermediaris. En definitiva, bé, no hi havia més interessos a l'exterior que els de la seva senyoria, podríem dir. I això s'ha de dir que, grosso modo, amb la cartoixa al llarg dels segles es respecta bastant. Bé, això sí, el prior s'ha de dir que sí que surt en una ocasió, en algunes ocasions, que és per la celebració, evidentment, del capítol general que es fa a la cartoixa dels Alps. I recomano en aquest sentit els estudis d'en Jordi Bages Querol sobre un manuscrit deliciós d'un prior del segle XVIII, de la cartoixa de Montalegre, en temps de la Guerra de Successió, que va ser d'Hom Agustí Massot, que bé, tot el seu viatge fins als Alps, era un gran escriptor, a més, és molt, molt interessant. Bé, de fet, en aquest mapa de l'estudi realitzat per Xavier Pérez Gómez el 2015, podeu veure la distribució territorial dels beneficis en forma de propietat, delmes, censos de la cartoixa. Principalment es concentren als actuals municipis de Tiana, a Sant Fost de Campsentelles, Martorelles, Santa Maria de Martorelles, Santa Perpètua de Mogoda. Allà hi ha una de les finques que dona més benefici econòmic, Teià, Badalona. Però fixeu-vos que també podem trobar dominis de la cartoixa en llocs més allunyats, com Santa Eulàlia de Ronçana o Sant Celoni, al nord i al nord-est del Vallès. Bé, passem ara a veure, en casos, diguem-ne, pràctics, en aquest cas, el tipus de conflictes que veiem reflectits en les al·legacions jurídiques directament vinculades amb la cartoixa de Montalegre, tot i que, com he dit, el fons en conjunt és una miscel·lània molt àmplia d'al·legacions aparentment no relacionades amb el monestir, però de les que l'Arxiu Biblioteca del mateix va decidir conservar-ne, en aquest cas, exemplars. Anem, en primer lloc, al llarguíssim i inacabable conflicte pel Mas Pujol o Can Pujol. Es tracta d'un litigi de la dècada de 1620 entre la cartoixa i el propietari directe d'aquesta finca agrícola, que sabem que es deia Gabriel Rovira, però que en realitat és un conflicte que té arrels al segle XV, quan es funda la cartoixa. De fet, precisament en les primeres dècades d'assentament i extensió dels dominis de la cartoixa, veiem aquest dubte sobre si la cartoixa té un domini directe o no sobre algunes propietats. Bé, no disposem d'una sèrie documental completa que ens permeti seguir fil per randa el conflicte. Però, com és característic en aquests documents, les informacions, transcripcions, les cites que es fan en una sola al·legació, a autos i sentències, com a passatges d'al·legacions anteriors, ens permeten una reconstrucció bastant acurada del conflicte. Aquí l'espai protagonista és aquest que veieu en pantalla, el Mas Pujol, molt reformat i molt restaurat l'any 2020 en l'actualitat. Es tracta d'un mas que ja tenim documentat al segle XII. A la documentació de la cartoixa se'ns situa en terme de Tiana, però avui dia en la divisió municipal està dins del terme municipal de Badalona. Bé, de fet, és un mas, aquí ho podeu veure en el mapa, es troba a molt poca distància, a uns 3 quilòmetres del centre neuràlgic de la cartoixa de Montalegre. Bé, quin conflicte ens trobem aquí? És un conflicte emfitèutic. Ja avanço la resposta perquè és fàcil. Bé, la cartoixa de Montalegre reclamava la condició de mas emfitèutic de Can Pujol respecte a la cartoixa i reclamava el seu propietari útil, segons la cartoixa, el propietari útil, que abonés el canvi, el cens emfitèutic, que evidentment l'amo pràctic, usufructuari, segons la cartoixa del Mas Pujol, no estava pagant. Bé, el primer document que trobem és una aclaratòria del Tribunal Resolent a una sentència que és en tercera instància en favor del propietari del mas, que era, com deia, Gabriel Rovira, després de dues sentències que havien estat favorables al prior de Montalegre. En Gabriel Rovira del Mas Pujol, però, us podeu imaginar que no era un pagès qualsevol, sinó que era un membre del que podríem dir la classe mitja rural, ja que, a més, era familiar del Sant Ofici. Els familiars de la Inquisició, com alguns sabeu, eren, de facto, informants del Tribunal Inquisitorial, eren habitualment persones laiques, que no havien de pertànyer, per tant, al clergat, però en la pràctica eren, diguem, persones que tenien com una posició social lleugerament superior a la dels seus veïns en aquest entorn rural per aquesta dignitat que posseïen. Gaudien d'una sèrie de privilegis que sovint s'ha de dir que els feien entrar en conflicte amb el comú del municipi. De fet, acostumaven a ser persones, primer, molt orgulloses de la seva condició, de ser familiars de la Inquisició,
però també això els convertia en personatges mal vistos per altres veïns, per altres vilatans. Bé, fruit a més d'aquest polimorfisme jurídic que és intrínsec a aquell sistema i societat de règim senyorial, la causa de la Cartoixa contra en Gabriel Rovira del Mas Pujol acaba sent jutjada pel propi inquisidor de Catalunya perquè la persona que està encausada en aquesta causa és un familiar de la Inquisició i, per tant, ell està sota la protecció de l'inquisidor de Catalunya. No? Va ser, per tant, el propi inquisidor, Diego Fernández de Heredia, que falla a favor del pagès, al·legant que, tinc aquí, diu, los autos en que se funda la justicia del dicho prior y convento y en que se fundaron los jueces primitivos. Per tant, els documents que diu aportar la Cartoixa no són autènticos. I afegia, a més, que aquells autos són por tiempo antiquísimo prescritos. De fet, Gabriel Rovira havia comprat el Mas Pujol amb un auto de compra, creiem que, a més, hi ha un lot de propietats més gran, on signaven el bisbe de Barcelona, el prior de Montalegre i 2 nobles més. Motiu pel qual les primeres sentències argumenten que aquí és on es declara el domini directe dels senyors, i particularment del prior de Montalegre. Bé, a més, els cartoixans creien que la propietat útil havia estat adquirida a un preu menor, és a dir, que Gabriel Rovira havia pagat un preu que no seria ni de lluny un preu de domini directe, que era un preu, diguem, inferior i per això reclama l'emfiteusi, en aquest cas. Bé, el document és un exhaustiu al·legat en contra d'aquesta tercera sentència, que és la de l'inquisidor, que falla en favor del pagès propietari del Mas Pujol, revoca els fonaments de dret de la sentència última i, de fet, bé, Montalegre, sabem per aquest document que havia al·legat, i 2 sentències anteriors així ho havien fallat, que Rovira posseïa, doncs això ens apareix l'expressió, posseïa el mas in emfiteusim subcerto annuo censu sirve canone. Per tant, en domini directe del prior de Montalegre. Bé, la Cartoixa invoca els seus drets d'origen, recupera els documents, o més aviat còpies d'aquests documents del seu arxiu. Es diu que hi ha una declaració notarial de l'any 1498, també una transcripció d'una anterior declaració notarial d'una data tan primerenca com el 1440, que ens apareix un tal Joan Pujol, que dona nom també al mas, senyor propietari del dicho Mas Pujol, que el posseïa en emfiteusi, amb un cànon de 12 sous l'any i que el senyor directe era, per tant, el prior de la Cartoixa. Bé, els cartoixans van anar aportant l'evidència documental de notaris que en les generacions successives els propietaris útils del mas seguien pagant el seu cens a la Cartoixa i, concretament, un document de l'any 1559. Bé, l'aportació de les confessions notarials podien tenir, evidentment, els seus riscos, tal i com llegim en aquesta al·legació. Diu, algunos doctores fueron de opinión que una sola recognición y confesión no prueba el dominio directo. Es porque el dominio no traspasa sin tradición. El problema radicava en que les confessions no eren documents originals, sinó còpies posteriors, a més dipositades a l'arxiu de la part interessada, que era l'arxiu de la Cartoixa. Aleshores, el jutge inquisitorial va sentenciar que les còpies de les confessions notarials que es presentaren anteriorment per part de la Cartoixa no eren autèntiques i només una semblava original i, en conseqüència, això. Diu, una sola recognición y confesión no prueba dominio directo, el dominio no traspassa sin tradició. Per tant, segons el jutge, la tradició no havia quedat provada. Bé, el document és un repertori de precedents judicials, d'arguments en favor d'aquesta validesa documental. S'afirma, d'una banda, que si els documents pertanyen a un arxiu eclesiàstic com és l'arxiu de Montalegre, doncs clar, què és el que diu el jurista que parla en nom de la Cartoixa? Doncs que si això és un document que està en un arxiu eclesiàstic, cal donar fe i crèdit sense reserves a tals documents. Diu, aunque las dichas confesiones del año 1440 no sean auténticas, con todo, por las razones y circunstancias arriba referidas, se les debe dar entera fe i crèdit. Perquè és un arxiu, diguem, d'una institució eclesiàstica. Bé, l'altre punt espinós de la sentència de l'inquisidor va ser que el jutge hagués declarat que els drets del monestir sobre el Mas Pujol havien prescrit. Deia, ex longuísimo tempore prescriptis. La Cartoixa, en aquest sentit, ho tenia clar. El dicho motivo es en sí mismo erróneo, injusto y contra expresa disposición
del derecho, según el cual el dominio directo en ningún tiempo, aunque sea centenario ni memorial, se prescribe ni pierde según texto expreso. Bé, i aporten fonaments de dret, mencions de constitucions del Principat. Bé, diguem, aquesta tercera sentència, l'inquisidor dona la raó al propietari del Mas Pujol. Bé, el conflicte continua, doncs, com us deia, en el segle XVIII. En aquest cas, a diferència del segle anterior, aquí sí que disposem de més veus, més punts de vista del conflicte, ja que l'arxiu cartoixà conserva tres al·legacions diferents. Hi ha un primer document, el que veieu a l'esquerra, que és un aclariment del jutge Francisco Borràs i Vinyals per la seva sentència, a petició del prior de Montalegre. El segon, que és l'al·legació del prior de Montalegre a un imprès que nosaltres no conservem, que és de Benet Vila, que en aquell moment és el propietari del Mas Pujol, i el de la dreta, que aquí veiem la portada, que és una altra al·legació del prior, que també està responent a l'al·legació, que no conservem l'original, de l'interessat del Mas Pujol, aquest tal Benet Vila. Bé, en quin punt es troba aquest litigi a la dècada de 1740, que és quan ens trobem, la dècada de 1740. Bé, pel que interpretem a la documentació, estem ja en el sistema borbònic. La Reial Audiència de Catalunya, màxim òrgan de justícia a la Catalunya del segle XVIII, ha dictat una resolució en favor de Benet Vila, que sabem que en aquell moment és el propietari del Mas Pujol. I se li dona la raó respecte als privilegis que demanda la cartoixa. Encara estem en aquesta qüestió de la recuperació de l'emfiteusi. Sota el principi de la exceptio rei judicata, que és el principi que en el marc legal del temps es donava per tal d'impedir que es donés un segon procés judicial sobre una matèria ja jutjada i directament ja deduïda en un judici com era el cas. De totes maneres, la contumància, però, d'un litigant poderós com el de la cartoixa s'havia d'intentar. Bé, en el centre de la contesa, de nou, la titularitat última i directa del Mas Pujol. Y deien, diu, la principal cuestión del pleito antiguo fue el dominio directo y al odio que pretendió el prior y el convento de Montalegre sobre el manso Pujol, y esta misma cuestión es la principal de este pleito. La sala de la Reial Audiència, que estava presidida pel noble Borràs, referma la seva resolució. Diu, persiste y con razón don Benito de Vila en que proceden las excepciones rei judicata. Això ja ha estat jutjat, hi ha hagut sentència. O delitis pendente que tiene opuestas. Bé, la sala assenyala que el prior torna sobre les mateixes peticions ja adjudicades i, de fet, sabem que el 1735 un jutge emfitèutic, per això s'ha reobert la causa, perquè l'any 35, 5 anys abans, un jutge emfitèutic ha donat una molt mala notícia a l'aleshores propietari del Mas Pujol, Benet Vila, perquè va fallar a favor de Montalegre el pagament del cànon emfitèutic, però amb una acumulació de tots els anys que no s'havien pagat. Estem parlant de 758 lliures, 6 sous i 8 diners. Això és quan un rep una notificació d'Hisenda d'aquelles que et ve una allà al cor. Bé, el jutge de la Reial Audiència dona la raó a Vila en la seva apel·lació, evidentment, al jutge emfitèutic, i invalida aquella sentència al·legant que s'ha fundat en els mateixos documents no originals del plet que havíem vist en el segle anterior. I, per tant, diu que aquella sentència, la Reial Audiència diu que és una sentència nul·la, o la declara nul·la en aquest cas. Bé, en aquest cas, la Reial Audiència dona, evidentment, una vegada més la raó a Benito Vila, diu procedia completament l'excepció de cosa jutjada i després l'excepció litis pendiente per causa pendent tampoc procedeix perquè, tot i que la cartoixa apel·la a les sentències dispars anteriors, en realitat la diferent superposició de primacies d'un tribunal sobre l'altre tanca la causa. La Reial Audiència diu jo soc la màxima instància judicial al Principat i, per tant, aquí queda, en aquest cas, tancada la causa. De fet, històricament mai hem considerat el Mas Pujol un domini de la cartoixa, les recerques de Xavier Pérez, ell sobretot ha treballat documentació de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, no ens apareix pas per allà. Bé, avanço. Aquest cas Frigola que us comentava, aquí no m'entretendré tant. Bé, aquí ens trobem amb casos diferents, de nou, per això, de naturalesa jurisdiccional, sobre els drets que la cartoixa demana exercir, o en aquest cas, obligacions de les que se'n vol alliberar. En primer lloc, el que hem anomenat aquest cas Frigola, sobre una pensió de manutenció que la cartoixa pagava a una dona, Catalina
Frigola, beneficiada de Montalegre. Ens trobem una vegada més al segle XVII, anys 1622-23, i tenim un expedient molt complet. En pantalla veieu la portada de 3 al·legacions, que és en realitat una disputa per una herència i l'exempció d'unes obligacions per part dels monjos cartoixans. Bé, Catalina Frigola, Vidal, de cognom de soltera, estava casada amb Miquel Frigola, Catalina ha mort, i el seu vidu ha passat a estar en possessió de tots els seus béns com a acreedor, però la cartoixa va guanyar una carta executòria, ens apareix el document, en que se declaró que le pertenecían todos los dichos bienes de doña Catalina, como heredero, la cartoixa, el prior de Montalegre, de Catalina Frigola, y en virtud de ella tomó posesión y le despojó a Miquel, en aquest cas el vidu. Bé, el vidu és desposit dels béns i en els seus recursos a la justícia se li denega aquest retorn. Bé, en una fase posterior reclama almenys la manutenció que donava la cartoixa a la seva beneficiada. I sabem per la documentació que Frigola devia ser familiar del Sant Ofici una vegada més, ja que acaba intervenint l'inquisidor, que segresta, segons llegim els béns, a l'espera de resoldre el cas i acaba ordenant l'entrega a Frigola de tot el patrimoni. Bé, la cartoixa es va personar per recuperar la possessió dels béns el més aviat possible i el primer document, de fet, són les al·legacions en favor de la suspensió del segrest i l'anul·lació de l'entrega immediata de tals béns, que és una al·legació escrita pel jurista Juan de Zurita. Bé, Catalina, sabem que era una dona amb molt patrimoni, la documentació assenyala la possessió de terres, de censos a la vila de Masquefa, postes i derecho de postes en dicha villa. Bé, un patrimoni, per tant, cobejat, podríem dir. Bé, el segon document és l'al·legació de Miquel Frigola, on reclama els seus drets, entre ells una entrega de 3.000 lliures, segons ell, entregades a Catalina en el moment de signar els capítols matrimonials i denuncia que la cartoixa està dilatant aquesta entrega. Diu, y mandaron que todos los bienes, así muebles como raíces, que líquidamente constare ser capital del dicho Miquel Frigola, se le entreguen luego libremente. Bé, la resposta de la cartoixa, adduint els seus drets al patrimoni de la dama, per la condició de ser ella beneficiada en Montalegre i familiar de la cartoixa, remet a detalls més sucosos, com la mala vida, diuen que el seu espòs li donava. Bé, es tracta d'un document molt interessant, que a més en aquest cas està elaborat pel jurista Joan Pere Fontanella, brillant jurista de la seva generació. Bé, avanço ràpid per no consumir més temps. Altres tipus de conflictes que veiem. Vull posar també l'atenció en litigis directament vinculats amb la cartoixa, amb els parroquians, en aquest cas del terme on s'ubicava i on s'ubica el monestir, que és Tiana. Bé, com sabeu, aquest és un tipus de cuita del tot habitual en dominis eclesiàstics en què hi ha un terme parroquial que no penja directament de la senyoria eclesiàstica, és a dir, que tenim terres a l'entorn de... Aquesta és l'antiga parròquia que ja no existeix perquè va quedar destruïda a la Guerra Civil. Hi havia terres al·ludials, terres lliures, a l'entorn de Sant Cebrià de Tiana. Bé, i l'interessant en aquest cas d'aquest document és que inclou dos protagonistes destacats del seu temps, també, com són Joan Pere Fontanella i, en aquest cas, el magistrat de la Reial Audiència, que acabaria sent també el seu president, Ramon Rubí de Marimón, com sabeu perfectament, amb un paper bastant destacat en la revolta dels segadors i l'ulterior guerra després de 1640. Bé, aquí, però, ens trobem 10 anys abans de l'esclat de la revolta, estem l'any 1630, i Fontanella, escrivint en favor de la cartoixa, adreça una al·legació que ha de persuadir el magistrat, en aquest cas Rubí de Marimón, de fallar a favor de Montalegre per la disputa d'una terra anomenada la Guixeria, que, de fet, a la toponímia actual coneixem un lloc a Tiana, que és la Guixera, i es demana condemnar a Francesc Galceran, d'aquesta casa, Can Galceran, aquí veieu la casa familiar, que encara es conserva, agricultor de la parròquia de Sant Cebrià de Tiana, que reclamava els seus drets, entenem, sobre terra al·ludial, terra lliure, d'aquest indret de la Guixeria, però que la cartoixa reclamava com a pròpia, amb tots els fruits que corresponguessin pels documents que conservava en el seu arxiu, i que Galceran havia de restituir la terra i els seus fruits. Bé, gràcies a la recerca, en aquest cas d'en Xavier Pérez Gómez, amb inventari de béns en el fons de monacals de l'ACA,
sabem que la terra devia estar en mans de Montalegre perquè al segle XVIII, el 1658, la cartoixa es va revendre a Josep i Francesc Rovira Galceran, per tant, descendents d'aquest Francesc de Galceran del XVII, una part de la finca que va retenir dues peces de terra per fer un forn de calç. Calç, guix, jo crec que estem parlant més o menys segurament del mateix lloc. Bé, avanço. No vull tancar la meva intervenció sense esmentar, però, el que avui us he presentat, que és una part molt petita, de fet, del conjunt del fons documental de les al·legacions jurídiques cartoixanes. Ho esmentava al principi. De moment, tenim localitzats fins a 36 volums facticis d'al·legacions que estaven en mans del monestir de Tiana i he volgut centrar, per economia de temps i perquè és més pròpiament el meu interès pel món cartoixà, la presentació en al·legacions pròpiament cartoixanes, perquè entenc que és l'aportació que des dels meus interessos de recerca puc aportar. De totes maneres, estem davant d'un fons molt ric que conté una cronologia molt àmplia i una casuística de litigis i de casos molt diversos. D'aquí que esmenti aquí això de la col·lecció d'al·legacions no cartoixanes, referint-me a al·legacions sobre qüestions que aparentment no tenen vinculació directa amb Montalegre. Aquí en pantalla, per exemple, veiem en un dels volums de les al·legacions en mans de la cartoixa la portada i el gravat d'una al·legació de la Universitat de la Vila de Ripoll en defensa de la jurisdicció reial i dels drets que se'n deriven. Segurament en un conflicte amb el monestir sobre què és jurisdicció del senyor eclesiàstic, que pot ser jurisdicció de la corona. Bé, som davant d'un conflicte comú en el mapa de jurisdiccions del país on la vila vol trencar el vincle o contenir una mica els drets d'un senyor natural, aquí davant del monestir, per un de més beneficiós en termes jurisdiccionals i fiscals, com podia ser el rei. És un document de 1682, estem en el regnat de Carles II, durant el govern del duc de Medinaceli. Bé, i a continuació el que trobem de la portada de l'al·legació és esplèndid, veiem un gravat de Sant Eudald, el patró de Ripoll. Bé, només una mostra entre els centenars de casos que trobem en aquesta quasi quarantena de volums d'al·legacions que tot just ara comencem a recercar. Ja ens una pregunta, perquè des del desconeixement, clar, la meva pregunta des d'aquesta ignorància i desconeixement, i en aquest punt, i miro la distància virtual i física, no sé si tenim allà a la sala a la Isabel, que ens pugui potser resoldre el dubte. Clar, de quin deu ser el motiu que porta la cartoixa a estar en possessió d'aquestes al·legacions? Entenc que a la cartoixa els interessa tenir a l'arxiu del monestir una gamma d'al·legacions àmplia, ells que s'ho podien a més permetre, que els ajudés a trobar elements de jurisprudència o d'argumentari jurídic per defensar els seus propis interessos quan es trobessin amb causes que els afectessin. A més, en el cas d'aquesta al·legació de la vila de Ripoll, és el govern de la ciutat contra un senyor eclesiàstic. Vull dir que pot ser un cas anàleg amb alguns d'aquells que es puguin trobar als cartoixats. Bé, conclusions. Vaig tancant la meva intervenció apuntant algunes conclusions, però més que concloent, fent breus apuntaments sobre les perspectives de recerca que aquest ric fons ens obre, en aquest cas, en un cas d'estudi com és el de la cartoixa de Santa Maria de Montalegre. Bé, hem dirigit molt la mirada del que s'ha pogut estudiar fins ara, i aquí tenim les possibilitats que ofereix la secció de Monacals de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, els grans treballs també, no l'he esmentat, però d'en Carles Díaz Martí, que treballa molt les qüestions d'organització econòmica de la cartoixa. Bé, qüestions econòmiques que podem treballar d'aquesta senyoria eclesiàstica, delmes, censos, rendes. Doncs precisament les al·legacions jurídiques ens poden aportar aquesta dimensió litigant, en aquest cas, de com funcionen moltes d'aquestes relacions socioeconòmiques. Bé, vull destacar en segon lloc que la cartoixa com a ordre religiós, i malgrat la formació universitària que van rebre alguns dels seus membres, a banda, esclar, de tota la formació intel·lectual que rebien a dins del noviciat de la casa, la cartoixa mai ha destacat com un ordre amb professionals o monjos en camps professionals com el dret o la història. Sí que ha portat noms propis, si els ha portat, ha estat com a escriptors i escriptors místics. Això fa que, a diferència dels dominics o fins i tot d'altres ordres com els agustins i, per descomptat, els jesuïtes, no disposessin de juristes propis. El prior, per tant, a través del procurador,
esbalt dels millors juristes de la ciutat de Barcelona, que d'altra banda pot pagar per defensar les seves causes. I bé, estem finalment davant d'un fons molt divers i heterogeni que ens permet reconstruir la Cartoixa com a senyoria eclesiàstica. Bé, no vull acabar aquesta presentació sense reiterar els meus agraïments als organitzadors d'aquest seminari curs de recerca i de docència, que ha estat dedicat a les al·legacions jurídiques catalanes. Per tant, molt agraït. Molt agraït a la Mariela, a la Marta, al Pedro, molt agraït als amics i companys de la Biblioteca de Fons Antic, a la Neus Verger, a en Joan Miquel, a la Gemma Cavaller, a la Marina Ruiz, a tots els companys que sempre ens ajudeu molt. I en aquest sentit, i ara ja sí que aniré acabant, em plau anunciar-vos la recentíssima, perquè ahir, just, jo encara no he tingut el llibre a les mans, però ahir Edicions em va comunicar que ja havia sortit d'impremta. Espero que aquests propers dies el podré tocar i fullejar. Bé, és un llibre que hem editat, efectivament, com comentava la Mariela, ha estat editat per Edicions de la Universitat de Barcelona. És fruit de les dues primeres jornades de recerca del grup d'estudis cartoixans. És la presència cartoixana a Catalunya, segles XII-XX. Es tracta d'un volum col·lectiu en el que hem volgut abordar, bé, des de la interdisciplinarietat, la presència cartoixana al nostre país. Tenim aquí aspectes, evidentment, documentals, arquitectònics, però també intel·lectuals, paisatgístics, heràldics, culinaris, i alguns dels capítols els nodreixen precisament de treball en fons documental de la Biblioteca de Fons Antic. Penso al capítol del Xavier Pérez sobre un catàleg aproximat a la Biblioteca de la Cartoixa anterior a la desamortització, que són llibres que avui podem consultar precisament a Fons Antic, o manuscrits que conservem també allà, com aquells del cartoixà i asceta Climent Riera d'Escaladell, que és un brillant escriptor de temes espirituals del segle XVII, que jo li he dedicat un petit capítol. Bé, el llibre, a més, serà el primer volum d'una nova col·lecció d'Edicions UB, Quaderns de Montalegre, una col·lecció de la qual la Mariela Fargas i la Marina Ruiz integren el Consell Director, i que la idea és que en propers anys surtin més volums, no només de la Cartoixa, sinó que Quaderns de Montalegre sobre temes de patrimoni, podríem dir, monàstic. Centrem la nostra mirada en la vida monàstica, però també abordant la seva petja al llarg dels segles en àmbits com l'espiritualitat, la literatura, la biblioteconomia, l'art, l'arquitectura, la història del paisatge, per tant, amb aquesta perspectiva àmplia. Bé, en definitiva, relacions ad extra d'un món que era molt ad intra, però que al final els dos mons s'han de compenetrar claríssimament, relacions jurisdiccionals, relacions econòmiques, com les que han quedat plasmades avui a través d'aquesta presentació encara preliminar, aquestes al·legacions jurídiques cartoixanes del segle XVII i XVIII. Moltíssimes gràcies per la vostra paciència i per la vostra atenció. Gràcies. Diego, moltes gràcies. ens tens, Diego? Sí, no? Sí. Escolta, que la Isabel diu que li sabia greu no ser-hi, vull dir que m'ha dit que t'ho digui expressament. Cap problema. Tindrem més ocasions de seguir comentant i de seguir compartint i parlant i aclarint molts d'aquests interrogants que ens obren les al·legacions. Sembla que no hi ha preguntes, Diego. Sí, no us escolto gaire bé, per això. Clar, m'he de posar aquí. No, deia que he preguntat al públic si hi havia algú que volia la cosa. Sembla que no, però... Molt bé. Moltes gràcies. Ha estat... A vosaltres. Ho he trobat molt interessant. A més, el fet d'haver-hi... Gràcies per haver-nos facilitat aquell cop la visita a la Cartoixa. Va ser una experiència, de veritat, molt... I, a més, tal com ha vingut la pandèmia després, però després hi ha hagut un canvi de prior, les coses estan molt complicades a Montalegre. És possible que hagi estat de les últimes ocasions que s'ha pogut entrar a la Cartoixa, perquè el futur és bastant incert per aquesta casa i jo és l'última vegada que he entrat també, o sigui que aquell dia guardo un record molt bonic, que va ser una gran ocasió que poguéssim anar tots plegats allà. Moltes gràcies, doncs, Diego. Així crec que podem donar per... Gràcies. Si vols tancar tu, i així ja podem marxar tots cap a casa. Mariela, el micròfon.
Perdoneu, sí, havia tancat el micròfon. Jo agrair-vos a la Biblioteca de Fons Antic, la Biblioteca del Col·legi d'Advocats, el Pedro, que l'he vist que està pul·lulant aquí dintre, no sé si hi és encara. També ell podria comentar alguna cosa. Abans ho deia quan presentava el Diego Sola. Realment ha estat molt fructífer i aquest seminari no hem tingut un públic gom a gom perquè és la primera vegada, però un públic molt interessat i molt selecte, de manera que això també és important. No sé, Pedro, si vols comentar alguna cosa, tu també com a organitzador. Primer, agrair-vos a tots la participació i que esteu aquí i que espero que tingui continuïtat. Una de les coses que hem vist és que té molt sentit, diguéssim, fer estudis temàtics, fer estudis de problemàtiques que no s'havien treballat i que la interdisciplinarietat, que havíem parlat moltes vegades, ara s'ha vist. Avui tu has parlat de moltes problemàtiques, enriqueixen molt, diguéssim, la mirada. Jo crec que això és un aprenentatge que hem de fer a futur en la resta de materials que tenim a reserva i que queda bastant feina per fer. I sobretot agrair a les biblioteques que van portar endavant el projecte i nosaltres amb molt de gust i de la futura continuïtat teniu per part meva i segur que la Mariela i la resta la col·laboració i agrair-vos la participació. Gràcies, doncs. Fins aviat. Gràcies. Adéu. Adéu.